rosetes, cèl·lules, per pujar al primer full. Perquè per quin començo? Per quin color començo? Per groc, perquè és el primer, no? Aquest aquí. I llegim cap a on? Cap a l'esquerra. Preparats? Sí. No diem res, Ara ho pensem, i ara quan la línia posa el dit a sobre, llegim el so de la lletra. Ja tenim la primera paraula. És curta o és llarga? És curta. A veure si la fiquem. Un cop. Anem a aixecar el segon full, que és de color verd. Pensem. A veure com sonaran aquestes lletres. I ara posem el dit i fem. Anem a llegir-lo tota, va. Què posa? Posa casa? No. Anem a picar casa. A veure, Prims, tu dius que no posa casa? A veure, anem a llegir-lo, va, com sona? I tot junt? La casa? Què podem dir de la casa? Què podem dir de la casa? A veure, qui pensa la casa? Què més pot posar aquí? Pot posar la casa té un pati de flors. Pot posar això? La casa cremada. S'ha cremat la casa, molt bé. Què més pot posar? Digues, a veure si posa alguna cosa. La casa té porta. La casa té porta? A veure com sona. La casa té. Mira, diu l'Hugo. Va tots. La casa té. Aquesta sabem com sona. Com sona? Com quina paraula? Com quina? Com xocolata. Però posa xocolata aquí? No. Llavors, anem a veure què posa. Enganya, Enganya. Enganya aquesta. Què és xemeneia? Una xemeneia? En forma de cercle. Ara estem donant-li forma. Molt bé. Voleu que mirem a veure si algú l'ha encertat? Sí. Anem a comprovar. Comprovem el que hem pensat que podria posar. I ara ho mirem i què passa aquí? Va. Què diu? Què diu? A veure, tornem-hi. Què posa? Anem a ficar-lo. Què és lila? Un color, sí senyor. Llavors tota la frase com seria? A veure com és la frase.